President i membres de l'Associació Catalana de Víctimes d'Organitzacions Terroristes, delegada del Govern, consellera de Justícia, president Maragall, cardenal arquebisbe de Barcelona, vicepresident i membres de la mesa, diputades, diputats, digníssimes autoritats, senyores, senyors, amigues i amics. Em plau donar-los la benvinguda a aquest acte de record i d'homenatge a totes les víctimes del terrorisme. Acte que celebrem conjuntament amb l'Associació Catalana de Víctimes d'Organitzacions Terroristes amb motiu del 25è aniversari de l'atemptat d'Hipercor. Amb aquest acte volem fer costat a les víctimes de la violència terrorista i als seus familiars, representats aquí per l'Associació Catalana, entitat que des de l'any 2003 vetlla amb encert i amb tenacitat per l'assistència i pel suport a les víctimes del terrorisme i pels seus entorns familiars. L'Associació Catalana manté alta l'exigència que no ens n'oblidem de les víctimes. Actua contra la indiferència i l'amnèsia, perquè no mirem a una altra banda, ni siguem insensibles al dolor causat i al mal infligit. Tingueu clar, en aquest sentit, que els que formeu part de l'Associació Catalana no sou incòmodes, sinó que la vostra veu alçada resulta imprescindible. Una societat amb consciència no us pot abandonar. Ha d'agrair-vos que reaccioneu si la vida quotidiana, amb els seus impulsos i amb les seves prioritats, es fixa a altres horitzons. En un acte d'homenatge a les víctimes, la presència i la veu de dones i d'homes que han sofert en primera persona o molt directament les urpes del terrorisme esdevenen fonamentals. A elles donarem seguidament la paraula després d'aquesta salutació de benvinguda. Moltes gràcies. Donem pas.